Podríem haver fet una comèdia i riure. O haver fet un drama i plorar. Però n'estem farts. Diuen que els fallers som uns borratxos, uns tirats i uns pendors malparits. Diuen que som la coentor personificada, que som excèntrics i exagerats. Diuen que no respectem res ni ningú, que només pensem en la fartera. Diuen que som uns vividors, als que només els importa la seva festa. Diuen de nosaltres que som profitosos, viciosos del joc, gentol amb una ambició sense mida. Tot això i més diuen. Això diuen que som els fallers. Diuen. Però jo vos conec. Sé ben bé com som i qui som els fallers. Per què anava a triar ser jo així, podent ser com realment som? Sí, som com som, guardians de tradicions. Som cultura, valencians que parlen, escriuen i viuen en valencià. Som culte a la bellesa, dona que mana en la festa, telers i telars, espolins, pintes, mocadors i xupetins. Som música pel carrer, dolçaina i tabalet. Som literatura, albaes, presentacions, crida, llibres de falles. Som teatre, artistes sense vergonya, amb ganes de riure i fer riure. Som gastronomia, casal obert, paelles en llenya, torrada de xulles i embotís, cassalla, cervesa i vi. Colla reunida. No tenim por als coets. Som foc. Explosió, color i llum de flames i fum. Coets. Despertar, mascletar, nit del foc, cremar. Som trucaors, amics contra amics, que s'enviden, que es fan la falta, que truquen i retruquen. Som monuments, enginy, art i gràcia, sàtira i crítica, artesans d'una festa multitudinària i efímera. I quan arriben les falles, amics i amigues, sentim que volem, que ens enlairem. Som feliços i donem felicitat. Tot això i molt més, jo vos dic, som com som. Som valencians, som guardians de tradicions, som fallers.